setmana. Aquesta setmana és evident que ha passat per sobre de la política els efectes del temporal Glòria, i ens n'ha parlat en Josep Maria. En Lluís Llach ens anima a participar en el debat constituent sobre una nova etapa de la tasca del Fòrum Civil i Social que va impulsar el president Puigdemont. Involucrar-nos en la participació voldrà dir que les decisions que prengui la ciutadania siguin vinculants pels partits. Així, doncs, atents als debats que organitzarà el Fòrum al llarg del territori. Espanya ha estat sotmesa a un examen sobre drets humans a les Nacions Unides. Ha tingut una bona estirada d'orelles. Se li retreu les mesures repressives contra la llibertat d'expressió, manifestació i reunió. 117 estats van fer preguntes i recomanacions a l'estat espanyol. Els estats posen l'accent sobre la pervivència del franquisme, la llei Mordassa i la situació a Catalunya. L'estat espanyol no ha entès encara que des del Tractat de Lisboa del 2007 el Tribunal de Justícia de la Unió Europea és qui interpreta el compliment dels drets fonamentals d'una manera homogènia a tots els països de la Unió Europea. És el reconeixement que en entrar a la Unió Europea Espanya seria part de la seva sobirania. La majoria de països van reformar els seus codis penals. Espanya, Polònia i Hongria no ho van fer. I ara la Unió Europea està sobre ells. Certa Espanya comença a veure les orelles al llop. I l'altra Espanya, la de l'orgullo de la grande y libre i de la viva Espanya, no ho entenen encara. L'advocat activista i activista de Hong Kong, Jason Yi, no sé com serà millor, va visitar Jordi Cuixart i va donar una conferència sobre les experiències de protesta i de desobediència civil. Aquesta vegada, la majoria d'assistents va ser gent jove. Va parlar dels paral·lelismes entre Hong Kong i Catalunya i de la inspiració que li ha tramès en Jordi Cuixart. Va parlar que van aprendre dels errors comesos el 2014 i de la importància que ha tingut pel moviment els avenços tecnològics. Va donar tres consells. Primer, l'aliat més important és la comunitat internacional. Segon, aprendre a simplificar el missatge. Tercer, ser creatius. El franquisme sociològic de l'estat espanyol inicià aquest dilluns passat un nou judici, aquesta vegada contra la cúpula dels Mossos. Per cert, els que l'heu seguit una mica podeu veure un patètic, intencionat relat de la intervenció de la Fiscalia de l'Estat. Ahir el Tribunal Suprem va confirmar l'acord de la Junta Electoral Central i va donar un termini de 48 hores a la presidència del Parlament perquè substituís el parlamentari Quim Torra. Quim Torra respon que a ell només el nomena o el destitueix el Parlament de Catalunya. S'obren, per ara, dues alternatives, o submissió a l'Estat o enfrontar-se a l'Estat. També ahir la Junta Electoral Central proclamà Clara Ponsatí eurodiputada, si veu obligada pel que s'anomena doctrina Junqueras, per acompanyar els eurodiputats Puigdemont i Comín. Ahir també vam saber que a Perpinyà l'acte organitzat per Puigdemont i Comín serà el dia 29 de febrer. La policia de Mallorca, a instàncies de la delegació del govern, multà a Música per la Llibertat, el mateix que fem nosaltres,
per cantar a favor dels presos polítics catalans. La Meridiana suma 100 dies i també es consoliden altres talls. El dia 21 va haver-hi una nova detenció d'un jove de Tarragona, en aquest cas un jove de Ran. I aquesta tarda he pogut llegir que la Tamara Carrasco, la fiscalia, li demana 8 mesos de presó perquè va escriure uns tuits demanant que anessin a determinades convocatòries. Quants tuits, quants whatsapps hem enviat qualsevol de nosaltres. Gràcies, bona nit.